Get your hands in the air now. We still believe. We still believe. Come on, sing along. It's coming home. It's coming home. It's coming. Football's coming home. It's coming home. It's coming home. It's coming. Football's coming home. Hola, què tal? Benvinguts una setmana més a Ras d'Herba, el programa del futbol més nostre i més proper de Josa FM. Com cada dijous després del Tu Diques tenim mitja temps per a la informació d'eixe futbol més de proximitat, amb l'atenció especial se l'emporta, com és habitual, l'equip del CD Josa. Es parla Iñaki Martínez i un CD Josa que no tenia este cap de setmana competició, no hi ha hagut en la segona federació grup 5è, hi ha hagut aquest paro per la nostra copa, que també parlarem de la nostra copa al llarg del programa. Hi ha equips de les nostres comarques encara en competició, i també dir que repassarem el que tenim en aquest cas més la propera jornada. Parlarem de l'escola, que en aquest cas tenim convidat en la secció dels protagonistes, i ho farem amb Jordi Juan, entrenador del juvenil A, que ens contarà com ha sigut un estant juvenil, que per cert va guanyar 1-0 davant d'un dia menys de 1, un dels equips que tingué competició, que també repassarem els equips dels Lloros, que van haver prous que van tindre este cap de setmana competició, a pesar de ser un cap de setmana de pont festiu, i per tant, així que tenim això. I també repassarem, com he dit, la pròxima jornada per als equips de les nostres comarques. En fi, més o menys el que és habitual. Així que entrarem en matèria en esta edició de Arras d'Herba, que és l'edició 202. El repàs de la jornada, el CD Josa. Bé, no repassem jornada perquè no ha hagut este cap de setmana jornada, però sí, hem de repassar les notícies d'este cas del CD Josa, perquè ha hagut una novetat, una incorporació, en este cas al Benigani Club de Futbol, que ve procedent d'este cas del CD Josa, com és la de Ferran Sarrió Baixa, important per a l'equip de José Cucart. Era un dels millors jugadors que estava tinguent, però en este cas el jugador serà anat a l'equip de Lliga Comunitat, que és aquest Benigani Club de Futbol, amb l'equip de la Vall de l'Odi, que esperem que també dispose de minuts i que tingui també el que està tinguent en este cas el CD Josa. Un CD Josa que este cap de setmana ja torna a la competició. En este cas jugarà Benifaió a les 12:15, un equip com el Benifaió que està en aquesta situació de... Bé, ahí està en aquesta mitja tabla, 11è, també és un equip que està al dia, i bé, doncs esperem que també serà un partit competitiu i continuar mantinguent aquesta posició que està en aquesta tercera. A pesar d'un Cellera que jugava un amistós davant el Deportivo Ontinyent i que guanya per 2-3, partit que ha disputat a Ontinyent, i bé, doncs també aprofitava en este cas la passada setmana per a aquest amistós de José Cucart. Doncs bé, anem a repassar un poc la jornada. Ja diguem, aquest partit del CD Josa Benifaió a les 12:15 de diumenge, serà l'únic partit matinal, perquè també el diumenge a les 4:15 tancarà jornada la Cues Pins d'Enguera, que serà l'únic de vesprada. I per al cas dels equips també en este cas avui tancarà jornada dissabte a les 6:30, i a Carlet, però en Benimodo, i el que obrirà la jornada serà un duel comarcal de les nostres comarques, en este cas de la Costera, entre el Moixent i l'Olímpic de Xàtiva B a les 5 de la vesprada, i la resta de la jornada, 5:15, Castellonense B, Castelló Liberal Pobles del Sud,
a les 5:15, també a mateixa hora, a 5:15, Academy Unió Metus i Favara, i a les 6 de la vesprada, Alcàsser a Llorenç. Esta jornada està suspès el Catarroja Picassent. A hores d'ara és l'únic partit que està ajornat, i bé, doncs esperem que hi hagi millor sort per al CDJ, que bé, esta jornada és un poc propícia perquè s'enfronten els dos primers, o sigui que també seria una opció de guanyar en cas del funció que segueix el resultat entre Cuelles i Llenguera, que també és el partit de la jornada sense cap dubte, un partit en el que viurà el José Gramaje i que segurament també el CDJ estigui pendent, més que res també per veure si pot retallar punts. En cas de victòria Cubans retallaria aquí, en fi, hi ha este partit i sobretot també estarà pendent, ja diguem, els aficionats del CDJ en este cas, este partit, i esperem que doncs, el CDJ que pugui treure els 3 punts a Benifaió, el partit que es disputarà al Polisportiu Municipal de Benifaió, al camp, i allí a les 12:15 del matí de diumenge. Doncs, repassant un poc la prèvia d'aquest partit del CDJ, doncs anem a repassar el que sí que han tingut competició este cap de setmana, com són els equips d'escola de que alguns, ja diguem, sí han tingut. L'escola del CDJ en Arràs d'Herba. Temps per a repassar el que és l'escola i els veterans. Els veterans sí que van tindre competició. Tenien al Sequiol el seu partit contra l'Olímpic de Xàtiva, derrota per 0-1. Estretger amb 10 punts, i el dissabte a les 3 de l'esprada jugarà a domicili davant els veterans de Castellonense. El juvenil, que aconseguia la victòria, com he dit al sumari, 1-0 davant l'Ontinyent 1961 al Sequiol, Estretger amb 13 punts, i el diumenge a les 4 de l'esprada visitarà Oliva. Pel que fa al juvenil B, perdia, bueno, en este cas no tenia competició este cap de setmana, sí que és que perdien l'últim encontre disputat a Torrent, però que este cap de setmana doncs, tenia jornada de casa el passat cap de setmana, i este sí que cap de setmana, diumenge 5 de la vesprada, jugarà davant el Benifaió. Pel que fa al cadet, doncs no tenien partit, és que l'últim partit el guanya davant la Canal, i este dissabte a les 5:15 visita Pobla Llarga. L'infantil jugarà un poc abans, també en la Pobla Llarga a les 3:30, després de veure si refà després d'aquesta derrota que va tindre davant la Canal en l'últim encontre. I l'Aleví sí que va tindre jornada, va guanyar 0-6 a Alberic davant l'Alberic José Mercè, és segon en 16 punts, i este proper cap de setmana este cas juga demà a les 7 de la vesprada al Sequiol davant el Ciutat de Xàtiva E. El Benjamí, que perdia 1-5 davant l'Esport Base Moixent, és setè amb 7 punts, i demà divendres també a les 7:30 jugarà el seu encontre davant l'Esport Base Ontinyent B, en este cas a domicili a les 7:30. I el prebenjamí doncs també tenia partit, però va perdre 5-0 a Alberic davant l'Alberic B, és setè amb 7 punts, i el cap de setmana dissabte 11:30 al Sequiol rebrà l'Esport Base Ontinyent C. Així que anem a seguir parlant de l'escola del CDJ, perquè en la sessió dels protagonistes d'avui tenim a un dels entrenadors, com és Jordi Juan, que és l'entrenador del juvenil A, que m'hem dit va aconseguir aquesta victòria el passat cap de setmana, així que anem a parlar d'aquest partit i de com està anant la temporada, i ja el tenim a part de l'aparell telefònic, així que anem ja a aquesta secció dels protagonistes. Els protagonistes en Arràs d'Herba.
I anem ara a la secció dels protagonistes, sí? Anem a parlar d'un dels equips que tingué jornada el passat cap de setmana, com és aquest equip juvenil que aconseguia, dit abans en repart de l'escola del C de Llosa, una victòria per la mínima, 1-0 davant l'Ontinyent 1971 al Sequiol, i anem a parlar de l'equip amb el seu entrenador, amb Jordi Juan. Aquí tenim a l'altra part de l'aparell telefònic i aquí passem a saludar. Hola Jordi, bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Doncs primer de tot donar-te la benvinguda així a Ras d'Herba Llosa FM i bueno, enhorabona primer de tot per aquesta victòria, 3 punts que segurament es necessitaven. Quina és la valoració? Com va ser aquest encontre? Sí, venim de tindre una ratxa, no anem a dir negativa, perquè no acabava de ser negativa, però tampoc acaba de ser tot lo positiva que volíem, i sí que és veritat que fa 2 setmanes contra el Cullera en Sueca, en casa, mereixem guanyar, i al final per les circumstàncies del partit empatem i bé. Després en Sueca la setmana passada fent un partit regular on intentarem igualar el seu joc, de joc directe, joc de disputa i tal, i en la loteria d'aquest tipus de joc ells estan molt més posats a fer això i bueno, ens guanyarem. I aquesta setmana contra l'Ontinyent veníem de tenir aquesta xigua d'ansietat de voler guanyar, perquè ja estàvem de gent ahí baix i volien guanyar, i al final 1-0, porteria 0 i a créixer sobre aquest resultat. Sí, perquè era important, no?, aconseguir la victòria ante un rival que en este cas és directe perquè està també en la part baixa i que se suposa que també és un d'aquests rivals en els que tal vegada doncs, s'ha d'intentar doncs, allunyar-se, perquè l'objectiu de l'equip en aquest cas una vegada més serà pues, mantenir la categoria. Sí, així és, tot i que jo l'Ontinyent ja l'havia vist diverses voltes, tinc diversos jugadors que conec allí, no? De l'11, puga ser Bobby, que és del poble, puga ser Gustavo, con 2 o 3 més, que tenen un nivell molt alt per la categoria. Alguns no van estar o per sanció o per lesió, però l'Ontinyent, després parlant en Abel Boades pel matí i al finalitzar el partit, me contava que l'objectiu d'ells és d'estar el més amunt possible, que sí que volien intentar fer l'ascens a Lliga Nacional, però ja se l'havia complicat i l'objectiu d'ells és estar el més amunt possible, no? I si compares el que és Ontinyent, tot el que té al seu alrededor, no? Que és la Llosa, no? Que al final som un poble pues, de 4.000, 5.000 habitants, xicotet, on el futbol pues, abarca molt, però al final la població que tenim, els jugadors que tenim, són menys en número que en Ontinyent. Jo diria que és una victòria de molt de prestigi davant, no un històric, no? Perquè és el refundat Ontinyent, però una victòria de molt de prestigi davant d'un equip que ja t'he dit, no està fet o no està pensat per estar on està. El que passa que no li estan eixint les coses, venien de canviar d'entrenador, i jo tenia por de victòria nova, victòria segura, no? Al final no va ser així, i crec que sobre el camp, sobretot la primera part, i hasta l'expulsió d'Òscar, que ara comentarem, van ser molt superiors, i bueno, una victòria, ja t'he dit, importantíssima i de prestigi per a la Llosa, no? Guanyar a tot un Ontinyent. I efectivament el partit, doncs la veritat és que victòria per la mínima, però van haver inclús hasta 2 expulsions, si no recorde mal. Sí, 1-0, sí que és de veres que la primera part fem molt bona primera part. La primera part que si m'ho anem 2-0 tampoc passa res. Sí que és de veres que ells tenen una ocasió clara que nosaltres traguem, si no sobre la línia, pues, quan anava a entrar, però sí que disposem de 2 o 3 ocasions, almenys per a fer un 2-0. Al final fas un 1-0 a baló parat, te'n vas al descans, i el que comenta el descans és que el partit el tenim més o menys controlat, ens està eixint bé el pla de partit, soles ens en pot anar al traste este partit o este plantejament de partit, si una jugada aislada, ells ens fan gol, o bé una expulsió. Finalment, tindrem una expulsió d'Òscar, que vaig del meu punt de vista, l'àrbit veu que és una entrada dura, però és que és una entrada dura, però és una entrada ja en el seu camp, que si vol estalviar-se la targeta roja se l'estalvia, trau una groga, i el partit està exactament igual controlat. Perquè recorde alguna jugada en la primera part, que és al contrari, a un jugador nostre que fan una entrada dura molt pareguda amb l'Ontinyent i ho sancionen una groga, no? I a nosaltres diu que el partit veia que anava calfant-se o que no volia que se n'anava de les mans, i per a controlar-lo
li trau la roja a Òscar, que bueno, sí que és entrada un poc dura, però tampoc és mereixedora, des del meu punt de vista tampoc és mereixedora d'una targeta vermella com la va traure. Però bé, mira, al final ho solucionarem bé perquè estem acostumbrats, el futbol juvenil és més alocat que el futbol amateur, és més intens, aleshores tenim treballat en aquestes circumstàncies de què fer en cas de quedar-nos en un moment. Després intentem treure-hi molta energia, com és en el cas de Cherokee, i intentant energia que la primera li trauen groga, i sempre dic que quan tens la groga ja tens que baixar un poc les revolucions, i la segona entra un poquet a les temps i li trau la segona, que també la segona és totalment per controlar el partit. I acabem jugant el partit en 9 jugadors, sí. Jo crec que al final l'important també de tot això són en este cas la part positiva, no? És aquesta victòria per aquests 3 punts a casa, ante un rival directe, porteria 0, però la part negativa, no? Sobretot per afrontar aquest proper partit és que no pots comptar amb 2 jugadors, no? Al final això també és un poc la pressió i pensar, dius, no, si hem aconseguit 3 punts, però està clar que després no pots comptar amb aquests jugadors per a un partit en el que en este cas jugo el diumenge a les 4 de vesprada davant l'Oliva, un equip que està doncs en la part alta, 10 punts de diferència, vull dir, al final del lloc que marquen els 2 jocs de Lliga Nacional estan ahí a aquesta promoció a 10 punts, 11, però clar, no s'ha partit encara el grup en 2 lligues, però és de veres que clar, ja acostumat també a altres anys, no? És evident, no? Que canvia un poc el que és l'estructura, no? Finalment acaben sent el mateix, 5 o 6 per dalt i després la resta doncs, mitjania i després la part baixa. Sí, al final la categoria, ho parlàvem amb el Brasil, que amic meu, està molt igualada, no? Qualsevol equip de baix o qualsevol equip que està lluitant per un objectiu com és salvar-nos com el nostre, pues, nosaltres volíem salvar-nos però sense renunciar a mirar cap a dalt, pot plantar-li cara o pot guanyar a un equip de la part alta. L'Oliva, al final, mires l'Oliva, el que és l'Oliva per població, per història en el futbol juvenil, i sí que sembla, no?, que tenen un bon equip, si no fan constar que juguen bé al futbol i tenen jugadors de tercer any que bueno, en aquestes edats de tindre 18 anys abans, de tindre 13 anys, pareix que no, però són 2 anys, i són 2 anys de maduració i 2 anys de bon partit de futbol, sí que estàs un poc per davant. I bueno, sí que és de veres que farà 3 setmanes en el Col·legio Salvi, en Magí, plantegem molt bon partit, i al final 0-0 amb un moment, però un partit que 0-0 hi pogueren guanyar, amb un moment podem guanyar. Doncs sense ningú tipus de complexe, anirem el diumenge a Oliva a les 4 de l'esprà, intentar plantejar el millor partit possible, i traure algo positiu d'allí d'Oliva. Si pot ser empatar, i si pot ser guanyar i tornar els 3 punts a casa, doncs molt millor encara, no? Així és. I hi ha 2 últimes qüestions. Bueno, l'equip en aquest cas plantilla que més o menys àmplia, també tenint en compte que se té un equip juvenil, un segon juvenil, que això també és important de la Llosa, sempre se parla molt bé dels juvenils del C de Llosa, perquè en una població tan xicoteta que se puguen fer 2 juvenils, com bé comentava, sempre és una cosa complicada, no? I mantindre's un d'ells en eixa preferent juvenil, doncs, i l'altre tinguent-lo en una categoria que és la de primera, doncs això també fa molt, la veritat. I després pensem també en el suport en aquest últim partit, en el que va veure un bon ambient, i a pesar de que no jugava el primer equip, també doncs, arrastrar gent. A veure, m'agradaria destacar així que en plantilla actualment tinc 8 jugadors de la Llosa, o sigui, que han nascut i viuen en la Llosa, no? Com pot ser Carles, Marc, Javier Jiménez, Miguel, Vicente, i després sí que tenim 2 jugadors que duen prou anys en la Llosa, i els altres al final hem tingut que buscar fora, reforçar-nos de jugadors de fora. I sí, en quant a l'ambient, Ezequiel Blaus o Ezequiel Blaus 2.0, no? Perquè Ezequiel Blaus eren els originaris i ara són els amics d'estos 8 jugadors, sempre estan ahí, tots els partits estan ahí, tots els partits ens ajuden, i quan les coses van mal són els primers que remen i els jugadors del camp ho noten, i quan les coses van bé són els primers que animen i els jugadors del camp ho noten i també volen anar pel segon gol. Sí que és veritat que a l'hora que estava posat el partit i
el que respecta al juvenil, no? Amb tant jugador de la Llosa sempre tenim un ambient al Sequiol que és pues, possiblement un dels millors de la categoria i un ambient de futbol que antes els nostres pares, no? Els nostres pares nos contaven que en el Sequiol sempre s'omplia, pues, ara torna a haver esta comunitat, no? Entre jugadors, entre públic, i fa que totes les setmanes pues, el camp ple, el camp animat, i això vull dir no, quan l'equip ho necessita o l'equip està passant per mals moments, ajuda. Recordo el partit de Gandia, que anàvem 3-0 perdent al descans, i fem un gol, i la grada ens alça el partit, i al final quedem 4-4, no? Un partidàs. Doncs quedem encantats. Doncs mira, és això que el Sequiol no falla mai, el Sequiol sempre ajuda, i el Sequiol sempre diu, és el jugador número 12, jo crec que és el jugador número 1 en quant a perseguidors al juvenil. Així és, així és. Doncs, Jordi, Juan, crec que hem resumit tot el que és aquest equip. Esperem que els resultats siguin més positius en les pròximes jornades. Ara ja sols queden 2 jornades abans d'este paro nadalenc i a punt també d'acabar aquesta primera volta. I bé, moltíssimes gràcies per atendre's. Escoltarem en properes ocasions al llarg de la temporada i molta sort en aquest partit a Oliva. Molt bé, moltes gràcies, Iñaki. Vinga, adeu. Adeu. Els protagonistes en Arràs d'Herba. Arràs d'Herba, el repàs de la jornada. Doncs anem ja a aquest repàs de la jornada en el que, en fi, anem a la tercera federació on els nostres equips tenien partit del cap de setmana. En este cas l'Ontinyent més de 1 va empatar a 0 davant l'Atlètic Saguntino i el Atzeneta va guanyar 2-3 en la Nucía. I dir que es va jugar en la jornada número 9, l'Ontinyent més estuvo en el dia d'ahir, a nit, 2-2 va ser el resultat davant el Roda a domicili. Per tant, l'Atzeneta, després d'estos resultats, continua líder en 25 punts, on el Villarreal C amb 23 en lloc de promoció, que ocupen també Castelló B 22, Atesonito en 22 i Vallduixó en 21, i després pel que fa al Ontinyent més de 1 està a 14 amb 15 punts i en zona de descens per al Patagona amb 11 punts. Després el Benidorm amb 11 i amb 8 colista el Rayo Ibense. Este proper cap de setmana, quina és la jornada per als nostres? Doncs és la següent. El partit del Ontinyent 1961 jugarà al Clariano el diumenge a les 5 de l'esplata, que tancarà la jornada davant l'Atlètic Torrellano, i l'Atzeneta que obrirà la jornada el dissabte davant el Patacona en el Atzeneta del Vall de Notegit a les 4 de la vesprada. Anem ara al grup de Lliga Comunitat del grup Sud. El partit del Benigani, que jugava davant l'Eldense, empat a 2 en aquest partit aplaçat de la jornada número 8, i també en aquesta jornada número 8 l'Olímpic d'Iniciativa que va perdre 0-2 davant el Torrevella. Un partit en el que, per cert, després d'esta derrota, i el que després ja comentarem en la nostra Copa, que continua aquesta mala ratxa de l'Olímpic d'Iniciativa, ha arribat a un acord per a que ja no continua com a entrenador Marcos Camacho al front de la banqueta de l'Olímpic de Xàtiva, i que de moment Quique Ballester, és entrenador del juvenil de Cedillo, que estava en l'Olímpic d'Iniciativa, ara és qui es farà càrrec. Dir que el proper dimecres jugarà l'Olleria davant el Calva a les 8:30 per a completar esta jornada número 8, primera de les 2 jornades, i que la classificació després d'esta jornada d'estos partits continua liderada
per el Independent d'Alacant amb 21, en Jodires el directe i després en Moció Tavernes i Hercules ben 20, quartes del Benigànim amb 18 punts, i després l'Olímpic de Xàtiva és de amb 13 punts, mentre que en zona de descens el Dense B amb 10 punts, Paterna amb 10 i l'Olleria, que és colista, amb 9 punts. Anem amb la propera jornada, que serà la següent, per als nostres. El partit tots jugaran diumenge a les 2:30 Redoban, Olímpic de Xàtiva, el partit de l'Olleria Benigànim a les 4 de l'Esprada, i, en fi, esto és el que hi ha, el de la Vall del Baidàs, un dels destacats partits. Anem ja a la primera federació valenciana, i aquest grup tercer, on està el partit del... no és jornada, per tant, esta propera jornada jugaran Llutxent, Racing de Medi a les 4:30 el dissabte, abans a les 3 hauria la jornada de l'Alcúdia Deportivo Ontinyent, i el diumenge a les 11 del matí, però en quart de Poblet es jugarà el partit Massanassa-Canals. Anem a la segona federació valenciana, però en el grup que ens havia quedat en el títol, el partit de l'Agna, que jugarà contra Godella B a casa a les 4:30 de diumenge. I ja pel que fa a la tercera federació valenciana, quan no és jornada, doncs anem a repassar la propera jornada. Per a dissabte, únic partit, Rotova B, Canals Promesa, a les 4 d'Esprada, per al diumenge a les 12 del matí. Clariana d'Ontinyent, Pobla Llarga, a les 4 d'Esprada, Beniarrés, Xella, Senyera del Valldense, a les 4:30, Taures, el Bocaident, Navarrés, i després a les 7 de la vesprada tindrem de diumenge Aleti Muro, Aielo, i a les 7:30 Castelló ja remunta Bernet, que tancarà la jornada. I dir que en la nostra Copa, doncs, deixa derrota de l'Olímpic de Xàtiva 4-1 davant la Llorença, o sigui que per tant la Llorença és qui passa a la següent ronda, i l'Olleria, que passava la seva eliminatòria 0-4, guanyava al Coi davant del Contestano 0-4, i partit disputat ja que faltava Llutxent 3, Canals 1, per tant l'equip de Llutxent és qui passa a la següent ronda de la nostra Copa. Així que després de repassar això ja és moment d'anar concloent aquesta edició del programa de Arròs d'Herba. I fins així aquesta edició. Anem a repassar les cites esportives d'aquesta casa. A les 10 de la nit una nova edició de Motor a Punt, que dirigeix qui es parla. Després, quan acabar el programa La Trinqueteria, produït per la xarxa d'emissores municipals valencianes des de la Ràdio Poblo, el programa de la pilota valenciana, i per a les repeticions d'aquest programa, a la 1 de la vesprada, la de Ras del Vallà de dissabte, i a les 2 la de Motor a Punt, i dir que el València Club de Futbol juga demà divendres a les 9 de la nit un partit davant del Valladolid. Nosaltres connectarem una hora abans, a les 8, en la ràdio oficial del València, VTF Ràdio. Era aquest partit importantíssim per als de Baraja, que després de la victòria en Copa 1-3 davant de Gea i la derrota 0-1 davant el Rayo Vallecano, doncs deixa una situació per als de Baraja complicadíssima, complicadíssima, i juguen contra el colista, partit que en aquest cas és rival directe per aquest partit entre dos equips que tindran que lluitar per mantenir-se això i no baixar a segona divisió, que en este València que està en este moment de descens i que enfronta també d'una setmana en la que després té que jugar contra l'Espanyol el dimecres a les 9:30, nosaltres comentarem una hora abans en la ràdio oficial del València. S'ha aplaçat, el primer dels dos aplaçats ja té el València, que en fi, després ja acabarà l'any davant el Alavés, i després ja el començarà contra el Real Madrid, el dia 3 ja l'han comunicat la data, i davant l'Eldense en Copa del Rei, que és el rival que ha tocat, que jugarà a Elda el dia 7, en fi, ja juga contra el Sevilla, en fi, ja anirem contant-los com està el València els propers partits, però ja diem, el partit contra el Valladolid a les 9 de la nit, el demà, partit vital per als de Baraja.
Nosaltres es deixem ara en càmera i acció Maite i Sabin Arnau i després vindran les notícies del migdia de A Punt i després són la música i demà el sorteig de, en este cas, una nova edició del Tu Dediques. Que passen un bon cap de setmana i que disfruten de l'esport. Adeu. Reason to fire